Personatges tan representatius i diversos com el cantautor Tomeu Penya, el president de l'Obra Cultural Balear, Josep de Luis, la presidenta de la CAEP, Carmen Planas, l'exvicepresident del govern, Joan Ullet, o el CEO de Melià, Gabriel Esquerrer, han mostrat avui públicament el seu suport a la plataforma Vacunes, Salut i Economia, que encapçala el doctor Miquel Munar. Així, representants de la societat civil i econòmica ajunten forces i reiteren l'oferta d'ajuda a l'administració pública per tal d'agilitzar la vacunació i assolir el 70% de la població vacunada abans que arribi l'estiu. En cas contrari, els pronòstics es dibuixen molt poc optimistes. Lo que más importante en este momento es llegar a Semana Santa con unas cifras por debajo de 50 o de 100 casos por 100.000 habitantes para poder vender Mallorca y Baleares como un destino seguro de cara al exterior y a los mercados emisores. Con lo cual yo creo que en estos momentos pues lo más importante es el control de la pandemia para poder vender Baleares como destino seguro y que se animen los mercados emisores a venir hacia aquí. Yo creo que la Sputnik es una vacuna segura, la han probado ya en muchos países y en la Unión Rusa, con lo cual yo creo que es una vacuna como otra cualquiera. Lo importante es que puedan conseguir que se pueda vender en Europa y la puedan destinar a distintos países de la Unió Europea. Nosaltres no som intermediaris ni som simplement una eina de col·laboració en les institucions si ens necessiten. Per lo que sigui, aconseguir-les, administrar-les, i la nostra obligació com a ciutadans és posar-nos a fer feina per aconseguir de manera constructiva, dialogant, sense estridències i respectant els marcs sanitari i legal perquè aquest somni s'aconsegueixi i sortiguem d'aquest malson. El govern ha dit, inclús en seu parlamentari, que ells tenen tota la infraestructura muntada per vacunar massivament el que sigui. I nosaltres ho creiem. Però si fallàs per qualsevol motiu, nosaltres tenim les clíniques privades, tenim professionals que estan disposats a gratuïtament fer la vacunació. La plataforma Vacunes, Salut i Economia torna a oferir així la seva ajuda per aconseguir la vacunació de la població illenca, sempre que el govern armengol ho sol·liciti. Mostren una preocupació conjunta, però també una clara intenció de lluita conjunta, lluny d'enfrontaments i crítiques. I és que la plataforma Vacunes, Salut i Economia recorda que no van contra ningú, sinó que pretenen sumar forces pel bé comú de la comunitat. Esmentar que durant l'acte s'ha guardat un minut de silenci en memòria de les víctimes del coronavirus.